Vull que és aquí, a més, me va molt bé a mi i a tots vosaltres, que sou el que vostre vora. Ja, m'han deixat aquí orfe de cafè. Què tal, si teniu? Durant molt de temps, beníssim, però ara m'anirà millor, perquè sou molts, segur que teniu cafeteres de càpsules, que vostre, però no sé per què, si tu tens explicació, Borja, gairebé tothom té una cafetera italiana que seva. Jo en tenc, no exagero, crec que en tenc quatre. Una grossa, una petita de dues tasses. De gran sí que molt venen, quan volen comprar... Tu saps per què aquesta tradició? O no se sap d'on ve la gairebé obligatorietat? Això també ho podríem posar en el test d'espanyolitat. Tens una cafetera italiana que teva i així te donarien la nacionalitat. Jo estic convençut que totes les cases, com en de Mallorca o del Mediterrani, hi ha una cafetera italiana. Estic convençut, convençut. I jo m'imagino que per tu, que ets un amant del cafè, defenses abans la cafetera italiana, que no sé de càpsules, què trobes? De molt. Sí. Perquè aquí poden fer cafè. En la cafetera de càpsules, no tot és cafè. Perquè moltes vegades hi ha soluble dins la cafetera. Passa que jo entenc que la càpsula és còmode i pràctic i net. Soluble, no ho sabia. Sí, clar, moltes vegades hi ha soluble. Tanta sort que no em prenc mai, jo només em prenc de cafetera italiana. Si no, químicament és complicat fer un cafè en tan poc temps amb una cafetera amb les prestacions de temperatura i pressió com us pot donar una cafetera de càpsules. Ja, l'ideal seria tenir un molinet a casa nostra, no? Sí, és el que jo avui vos plantejaré. I també, per favor, expliquem, si és cafè l'he de prema, si l'he de prensar o no, si l'he de deixar més a lloure, anem, ensenyem a fer un cafè... Fem una... com hauríem de fer una cafetera italiana per fer-lo el més eficient possible i treure el millor resultat del nostre cafè. Sí, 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 per favor. Primer de tot, el que farem primer és posar aigua a calentir. Borja, és cert que només l'hem de rebetllar la cafetera italiana, que no l'hem de posar dins el rentaplats, que no li hem d'anar a fregar ni detergent, és cert? Ha d'estar neta. Si la feina neta, tot just després que utilitzem la cafetera... Fins a la vàlvula. Exacte. L'aigua, ara no ho veig perquè mos calmaríem, fins a la vàlvula. No ha de passar la vàlvula perquè és una vàlvula de seguretat. Clar, això farà pressió per vapor. Si el vapor no pot sortir com un oll express, podria rebentar. Per tant, no ha de passar el puntet aquest esforadet, que és una vàlvula de seguretat. I a l'hora de fer la neta, no donar-li una cosa molt abrasiva, no? No, perquè el que té el cafè, l'únic que pot tenir són un pot d'olis. Si fem amb un fregall, amb aigua, ja està. Amb aigua. I tot d'una que l'hem utilitzat, no l'endemà. Atenció, fixeu-vos en una cosa. En Borja ha posat la part de baix de la cafetera i ha posat aigua, que m'imagino que està del temps, aquí. Aquí ja l'he calentit prèviament per fer un poc més de dir. Ho hem de fer així? Sí. És a dir, això que jo faig de preparar la cafetera i quan la tenc preparada, pam, posa-la en el foc, millor fer-ho així. Acabaràs cremant el cafè. Jo el que ara faríem seria moldre aquest cafè, per aquesta cafetera serien uns 30 grans de cafè, i si mos hi fixem, el que fem és un punt de moltura que és més bé gruixadet del que nosaltres estem avasats. És com si fos sal aquesta gruixada, però sa de taula. No sa sal gruixada de cuinar un peix, eh? Perquè s'extracció, perquè s'haurà de fer el cafè, sigui el millor possible, perquè nosaltres, realment, quan fem un cafè, el cafè té uns solubles, i nosaltres, amb aquesta aigua calenta, volem solubilitzar aquests solubles. Però, a més, és que nosaltres volem, no tots. Ja. Perquè no tot el soluble serà bo. No volem arribar a els amargants, volem el dolç, el que és un poc àcid... Dali. I així aconseguim. Això ja bull, eh? Sí, perquè ja la tenia prèviament una miqueta calenta. Però això ja m'imagino que després hauràs de col·locar amb un pedaç, perquè si no mos cremar. Mos imaginem que ja tenim tot aquest cafè molt, aquest cafè ja està molt, i ara com fem això? Ho dic on ha col·locat... És el més pràctic. Seta. Jo ja no ho havia fet mai, mira. Així no ho hem de porar, no ho hem d'agafar. I ara és moment desprensat o no. Men fins a on poses cafè i men si el prenses o no. El cafè sempre n'hi ha fins arran, però és veritat que no l'hem de prensar, no hem de fer força. Ressurarem... És a dir, això que fèiem amb la cuareta de tap-tap-tap, no. No, en s'ho dit, ressuram, que estigui tot... tot llis de cafè, llis de cafè, llis de cafè... És a dir, no hem de fer cremull. Sense prensar, correcte. Sense fer cremull. Exacte, sense fer cremull. I no està prensat, eh? No va prensat. Jo encara baixaré un poc el foc, ficaré això sense cremar-me. Utilitzaré això sense cremar-me, un pedacet, retirem un momentet del foc, i quan el tenim retirat, enroscam. Una vegada el tenim enroscat, tornarem a posar damunt el foc. Això l'Arte no crema amb vos, eh? Amb un pedacet. L'Arte no crema amb vos. Tornem a donar. Un pedaç ben doblegat. Sí, sí. Ara sí que el posarem fort, el foc fort, però tot d'una comenci a sortir cafè, baixarem. Perquè tampoc volem sobreestreure de qualque manera en el cafè.
Upa. Espera-ho. També una altra cosa, aquest de veure que estàs deixant-se la tapa oberta. Oberta. Ha de respirar, el cafè. Fins quan? Necessita respirar. Jo li dono tot el temps, eh? En el darrer moment que... Però no, perquè no es quiti. Exacte, quan es quita, apagarem i ja ho poden retirar del foc. M'està desmuntant el món de la cafetera italiana. I... Has de dir, primer, posar l'aigua aquí, després no fer que remull, a resurar el solit. Bon Jesús, i la tapa, oberta. Correcte. Jo no ho sabia, no sé vosaltres, per això, d'això no en tenia ni idea. I ara quan comença a sortir el cafè... I ara seria quan tornaria de ballar foc. Li donem un poc de temps que vagi sortint aquest cafetet i ara sí que començarem a baixar... perquè el que t'he de dir, no volem acabar... Que no surti un xorro així potentet... I a més que també podrien cremar el cafè, com has dit tu abans, no? Exacte. Anem baixant poquet a poquet, que anem baixant... Que acabi sense foc. Perquè ja, en sa pròpia pressió, ja l'aigua ja està pujant. Ja ha tingut prou calentor, el cafè, diguéssim. Clar, perquè el cafè és molt senzill. El cafè surt perquè l'aigua bull i el vapor la tendeix a empènyer per amunt la pròpia pressió, que se genera aquí baix. Exacte. L'únic escap que troba... És aquest. És a sa banda de dalt. Després, com a casa, a sa cuina, que ho solen fer, sí que tenim una pica, per tant tenim aigua, el que faríem serà, ara ja acabarà de sortir, tancam del tot, ara sí que ho taparíem. Veig que ja comença a sortir blanquinós. Ja ha estat tot el que havíem d'estreure. Ara agafaríem la cafetera i ho passaríem per aigua. Perquè volem aturar la cocció. Quina part de la... Tota. La podem anar banyant per aquí, rossejant d'aigua per aquí. Quan comença a fer aquest renou... Per refredar-la. Exacte. La volen refredar. Acabar de refredar la cafetera. Bon Jesús. En Borja Sala m'acaba de desmuntar el món de les cafeteres italianes. Per què no feim una cosa? Ara... I una altra cosa, molt important. Agafaríem la cuereta i el que faríem serà remenar tot aquest cafè. Ah, sí, això sí que ho sabia. Perquè, exacte, tenim encara uns solubles que estan a més la part més baixa, que encara són un poc sòlids, i l'acabem de remenar perquè tot tingui el gust més homogeni possible. Sí que té. I listo. Això és l'únic que sabia de tot el que m'ha dit avui en Borja, perquè m'ha desmuntat el món de les cafeteres italianes. Fem una cosa, Borja. Tens per fer-me qualque cosa refrescant? Clar, clar. Jo t'he deixat fer, ja que hem fet aquest cafè, perquè, clar, aquest cafè calent, jo ara no m'ho puc veure. Correcte. Ara que encara som agost, darrer dia d'agost. Darrer dia d'agost, anem a aprofitar i fem qualque cosa... Un refresquit. Una virgueria d'aquestes que fas tu. M'ho faré molt bé. T'assembla?